elaborat per l'alumnat de quart. Com veureu, el nostre poble de Jesús, la cultura de les Terres de l'Ebre ja està molt ben representada. Aquesta tarda podem gaudir del festival realitzat a la part nova del col·legi, en aquest escenari que permet posar-hi decorats. Des d'aquí, el professorat de música agraeix moltíssim la col·laboració de l'alumnat i del professorat que ha ajudat en la elaboració d'aquest decorat i en la preparació d'aquest festival que és a punt de començar. Com a novetat, tenim de debut del grup de flautes del col·legi anomenat Sempre Tocar, format per l'alumnat de 4, 5 i 6. Els músics d'aquest nou grup seran els primers tocant. Recordar per l'últim que heu d'estar en silenci i que no hem d'aplaudir fins al final de totes les actuacions, ja que si no es perd l'aprovament del compte. Sense en preàmbuls, anem a començar. Temps era temps, quan els rats rondaven per les coves i els castells, hi havia un feroz gegant que amenaçava tota la gent de les Terres de l'Ebre i esculpia tot el que trobava a la banda. El gegant vivia sol a les coves de Benipallet. Quan ja havia arrasat més de 20 pobres, les dones, els homes, les xiquets i les xiquetes es van reunir per buscar una solució al gran problema que tenien. Van decidir que farien un sorteig per veure qui aniria a parlar amb el drac. Li va tocar Sant Jordi, un cavaller que vivia a la famosa Torre d'en Cordera. Sant Jordi era de la colla dels Sants Reis i Cinta, la princesa del castell de la Suda, també. Tota la colla van decidir que no deixarien a Sant Jordi sol davant de tant de perill i que l'acompanyarien a buscar el drac. L'endemà, abans que sortís el sol, van emprendre el camí cap a les coves de Benifallet. La princesa, tan valenta com sempre, havia baixat de la torre fent un ràpel. Anava equipada amb armadura, correres i ginolleres. Sant Jordi, que era una mica més temorit, també anava preparat amb la llança en espalda. Tota la colla va pujar dalt d'un cavall blanc i van arribar galopant, cataclop, cataclop, a la cova del drac. Drac, estàs aquí, drac? Què hi ha hagut? De dins la foscor de la cova van aparèixer d'ulls grans i molt rotllos. I al darrere va sortir un drac. Era enorme, feia més de 3 metres d'alçada. Tenia unes manasses impressionants, una bocassa immensa, amb uns ullals ben afilats i uns queixals, que com les orelles tenien poc per totes les bandes. Va, vos menjaré i pena no tindré. La princesa, Sant Jordi i la resta de la colla va pensar que era millor no les vores. Va intentar tranquil·litzar-lo. Això no s'ha de fer perquè t'ho menges tot. Sabeu què em passa? No tinc cap amic ni amiga, m'avorreixo molt i per això descanso tot. Això té fàcil solució. Per mòbil... Para de fer malifetes. Pel mòbil va parlar una colla de Gràcia i Tabat de Jesús i a més gent del poble. I van acordar que entre les dues colles, per entretindre el drac, cada dia li tocarien almenys una cançó. I així ho van fer. Dilluns, Gràcia i Tabat de Jesús van anar-se a dansar la cova i dolçament es van posar a tocar aquestes cançons que van inutilitzar el drac.
una cançó que deia...